Faran 25 quilòmetres la cursa de Copa Catalana i el que té d'especial és que te fiques de ple en un parc natural, com és el de la Serra de Montsant, tens unes pujades tècniques, pots córrer per dins del parc natural, que a més enguany hem canviat el recorregut perquè sigui més corrible, per poder agrupar una mica i juntar els avituallaments també. Visites les dues bandes, la banda Obaga i la banda Sud. Nosaltres, per exemple, sempre que venim aquí a fer el treball de camp ens encanta perquè escoltes el silenci, escoltes la natura i quan estàs corrent jo crec que també és factible fer tot això. La tendència és que aquelles curses que generen ànima o aquelles curses que donen un plus addicional al corredor potser són les més atractives, les que potser tenen llarga vida o com a mínim els pròxims 5 anys se poden mantenir. El que té és un encant especial, de fet és la muntanya santa, no? Des de fa segles ha tingut alguna cosa que ha fet que sempre la gent se la miri amb uns ulls especials. I al final quan t'endinses dins de la serra, la coneixes, veus que està plena de racons impressionants, doncs això t'acaba captivant, no? I qui ve acaba repetint. És la tercera cursa que faig de més de 20 quilòmetres i ara he fet el pas aquest. I sí, cada any he fet així la Copa en categories inferiors. Aquest any, si estic entre els 5 o 10 primers, per mi és una victòria. L'any que ve intentaré lluitar pel podi o fins i tot per la victòria, però per mi és un somni només de guanyar una prova. Córrer aquesta cursa no l'havia corregut mai i els llocs on he passat avui realment no havia estat mai. Vull dir que per a mi ha sigut la primera vegada. Llavors l'entorn és bonic, és veritat, molta calor i és molt corredora, molt. És una cursa que no pares de gas tota l'estona i no tens temps a respirar. Molt bé, perquè jo la intenció era fer les curses, en principi anava d'acompanyant i he acabat fent-la jo. Estic disfrutant-la, les curses que he fet fins ara m'han agradat, no les havia fet mai la primera vegada i llavors per mi el calendari, bé, no falta l'última, no vull dir res. Fins que no estigui tot lligat, no vull dir-ho. El primer pas millor de 25 quilòmetres del dia d'avui.